El trasllat del delegat especial de l'Agència Tributària a les Illes Balears, Raül Burillo, continua generant polèmica. Burillo, que ha facilitat les investigacions als casos de corrupció encetats a les illes, tornarà a la península. El fet d'haver-lo traslladat abans de que acabassin les investigacions ha donat peu a especulacions i altres reaccions als partits polítics. Des de Delegació de Govern s'ha volgut destacar el desig del funcionari d'anar-se'n a Aragó, lloc on va néixer i on vol ser traslladat des de fa un any. Des del Partit Popular s'espera una resposta clara a aquesta decisió i s'ha insinuat que hi ha com a motiu un possible apropament del Partit Socialista de les Illes amb Unió Mallorquina. Sí que és evident que en aquests moments és que se produeixin canvis en tot això, fa que se puguin fer especulacions, però jo crec que no s'han de cercar quatre peus, tres peus en el moix, vull dir, perquè crec que és una situació absolutament normal i que se va produint de forma regular. Per què ningú dona resposta en això? Hem de pensar malament. És vera que aquest trasllat respon a una possible, potencial, hipotètica aproximació o intent d'aproximació del Partit Socialista a Unió Mallorquina? No ho sabem, no ho sabem.